Amb l'agenda d'aquesta setmana destaquem quatre esdeveniments culturals relacionats amb l'auditori. El Club Cinema Castellà porta una proposta seleccionada pel Festival Internacional de Cinema Barcelona Sant Jordi. Per celebrar el seu 15è aniversari, l'Ambassat s'estén a Castellà del Vallès amb una festa de presentació. La temporada gener-maig de l'Auditori oferirà l'últim espectacle programat, potser no hi ha final. Es tracta d'una proposta de circ d'accés lliure i gratuït a la plaça del Mirador. I diumenge arriba una nova proposta de cinema d'estrena, en aquesta ocasió de comèdia. Gaudim de la cultura!